Moltíssimes gràcies. I ara, després de Son de Secada, venen... Catatiutinga! Un cop de gata de parell! I ha arribat el moment. Grava, grava, grava això. Ha arribat el moment. Ha arribat el moment. Molt bé, apropeu-vos tots cap a l'escenari, els que quedaven, per decidir qui serà el grup que guanyarà el primer premi en la categoria lliure en aquest 8è concurs de percussió de Barcelona. Dir-vos que tenim un premi valorat en 400 euros en material de la botiga Tocobongo i 300 euros en metàl·lics, gentilesa de l'IFUS, International Festival of Urban Sports. I els guanyadors d'aquest any són... Son del Secà!